Com cada primer cap de setmana de juliol, els amants de les sardanes tenen una cita ineludible aquest proper dissabte a l'Aplec de la Sardana de Banyoles. La d'aquest any és la 71a edició i l'entorn de la Pesquera Santa Rosa es tornarà a omplir de música i danses per celebrar un dels aplecs més arrelats del territori. A les dues del migdia, per començar a escalfar motors, el Foment de la Sardana de Banyoles ha organitzat la tercera festa del soci, un dinar popular gratuït pels socis i sòcies. Tot i això, les activitats pròpies de l'Aplec no començaran fins a les 5 de la tarda. Pel que fa a les cobles participants, hi haurà la principal de Porqueres, la principal de Banyoles i Sol de Banyuls. De les 5 de la tarda a les 9 del vespre, les tres cobles interpretaran 16 sardanes dividides en tres rondes, la de sardanes banyolines, una ronda d'obligades i una última dedicada a la mainada. A més, durant la tarda es faran el concurs de colles improvisades que es podran anar inscrivint durant la tarda. A banda de les sardanes, també hi haurà la 16a trobada de puntaires, màgia de prop amb en Pol i l'Aniol, i les actuacions dels esperxats de l'Estany, l'aula de teatre i l'esbar de Fontcoberta. A partir de les 9 del vespre continuaran les sardanes amb una 12a d'interpretacions més per acabar d'allargar la jornada fins a la nit. Totes les sardanes seran de 7 tirades.